Em pensava que avui vindrien tots els tios a classe. Ja. Sí, hi ha hagut molts pares que no ens han volgut signar l'autorització. No puc creure que ens calgui l'autorització dels pares per venir. Només és educació sexual. Ja. El meu pare em va signar l'autorització de seguida. Només perquè es pensa que així s'estalvia de parlar sexe amb mi. Probablement estigui preocupat per si tu en saps més que ell. Sí, no m'estranyaria, Mira en xat. Si algú sap de què va aquest tema, és ell. I tant. Si em sembla que m'entra l'adolescència a sisè. Sense conyes. Va a la meva classe de gimnàstica i el profe el renya sempre perquè no es vol dutxar. I per què? Li fa tall. És més pelut que el meu pare. Si els col·legues li diuen chihuahua. Chihuahua. Té pèls a l'esquena i tot. I això a les ties els hi agrada? Les esquenes peludes, no. Però que els tios tinguem pèls al pit, sí. Jo ja en tinc uns quants. Tu? I tant, uns quants també. I tu què creus que ens ensenyarà aquesta pel·li? Poca cosa. El meu germà m'ha dit que deu ser la mateixa que van passar fa 3 anys a la seva classe. 4 coses sobre l'adolescència i el sistema reproductor. Sistema reproductor? Sí, tio, ja ho saps, com es formen les criatures i coses així. I d'això se'n diu el sistema reproductor? Sí. Anem tirant, no? Doncs em sembla estúpid separar-nos de les ties per passar aquesta pel·li. Vull dir que si algun dia hem de tenir criatures amb elles, no sé per què no podem veure la pel·li junts. Em sembla que elles els en passen una altra. Buah, segur. Una pel·li sobre coses de noies. Que se la confitin. I tu, d'allò, ho has fet mai amb alguna noia? I tant, per descomptat. I amb qui? Bé, recordes l'estiu passat, quan vaig anar un parell de setmanes de vacances a casa del meu cosí? Ah, sí. Sí. Bé, m'ho vaig fer amb una tia que ella em va presentar. Guai. I tu? Oh, més o menys com tu. Tampoc és ningú de l'Insti. Va ser abans que ens traslladéssim aquí. Matthew, quan veu venir a aquesta ciutat tenia 7 anys. Bé, de fet vaig tornar el mes passat al poble. Vaig conèixer aquella noia i ja t'ho pots imaginar. Impressionant. Anem entrant, no, ja, que ja està a punt de començar. Val. Això serà un pal. Estic decidint marxar abans no comenci. Jo també. No ens poden explicar res que no sàpiga. Als 14 anys, tot el que ens ensenyin ho tenim massa vist i tot. Ja, jo marxo. Aquí podem veure l'anatomia d'una dona adulta. Uala!